Pedra i sang s'estrena l'any 2000 a càrrec de la companyia Tetrateatre per un encàrrec del Servei de Cultura de l'Ajuntament de Sant Cugat, ja que en aquest any s'acomplien 650 anys del luctuós fet. L'assassinat de l'abat Viure a càrrec d'un grup de nobles del Vallès, perpetrada la nit de Nadal de 1350 en plena missa del Gall amb la presència de tota la població. S'estrena el dia de Nadal de l'any 2000 com una peça única a representar aquest any a la sala capitular, molt a prop del lloc on van ocórrer els fets històrics, l'església del monestir. El llibret s'encarrega Josep Maria Jaumà i recrea la història a partir del llibre Un Nadal tacat de sang, de Salvador Cardús, l'únic llibre exhaustiu en aquells moments i encara ara sobre aquesta temàtica. L'obra consta d'una obertura, 12 escenes, un epíleg i una coda, i alterna d'una manera shakespeariana escenes dramàtiques i còmiques. El llibret està escrit en versos blancs de decasíl·labs, sense rima, i recrea la història a partir de 4 personatges reals: l'abat Arnau de Viure, el noble Berenguer de Saltells, l'advocat Pere Sarrovira i el rei Pere III el Cerimoniós, i 2 personatges col·lectius, el cor de monjos, que representen el poder, i el cor del poble, personatges atemporals que van entomant els embats d'aquest poder. Joan Alavedra escriu una partitura per un cor a capella, que interpreta el cor del poble i el cor de monjos. Els fets que narra la història són reals, amb les llicències pròpies de tot text literari i artístic, i amb la incorporació de les llegendes que corrien pel poble i que van sorgir arrel d'aquests fets. Des de l'any 2000 se n'han fet 127 funcions a la sala capitular, amb l'excepció de l'any 2004, que perilla la continuïtat de l'espectacle i se'n fa una lectura dramatitzada al Teatre de la Unió. Des de la seva creació han participat en aquesta obra centenars de santcugatencs i l'han vista milers de persones santcugatenques i foranis. La proposta escènica d'avui la volem despullada de tot artifici, conservant, això sí, l'essència i l'esperit del text de Josep Maria Jaumà i de la música de Joan Alavedra. Assassins fressats, enfollits com porcs senglars ferotges avançant per l'església, els punyals insolents amenaçant el cel i l'embranzida horrible abraçada mortal el cop, el crit i el dol de la sang que brollava i el caure desplomat del cos del pobre pobre abat i el silenci d'amor d'aquells que ho presenciàvem. ni les mans Ni les veus ni els cors no en responien, com si ens hagués caigut damunt el cel sencer. el dit tirat de Déu se'ns ha girat en contra.
que hem fet, en què hem pecat, per mereixer aquest cop. Un llamp sec ha llançat per terra el nostre Pare, i ara som com ovelles soles, sense pastor. Senyor, Senyor, mostreu-nos l'arrel del nostre mal. Nosaltres hem seguit vostres rectes camins i ara ens trobem perduts com al mig d'un desert, endolats en el dia del vostre naixement. Precisament el dia de Nadal l'hem estat esperant com si fos l'únic dels 365 dies de l'any que ens garanteix la pau sense destorb. Les notícies de lluites, de violències, de guerres, D'atemptats i genocidis no paren mai. Diríeu que només hi ha un dia a l'any Aquest en què els cors troben un llac d'aigües tranquil·les un refugi segur. i ha hagut de succeir precisament avui. I al davant de l'altar, allà on el pa i el vi es transformen i ens salven. Se'ns ha capgirat tot, la carn s'ha tornat sang, la joia és ara mort, igual que amb Sant Cugat, amb l'arquebisbe Becket, amb Monsenyor Romero i amb tantes altres víctimes, el mal s'ensenyoreix pas a pas d'aquest món. De nit, dalt del cimbori, hem sentit cantar el gall. I les campanes soles han sonat nit i dia. Hi ha gent que ha vist passar l'esperit de l'abat. Els murs antics tremolen i el vent xiscla. No ens esborrarem mai dels ulls aquesta sang. El pas del temps guareix fins les pitjors ferides. Tornarà a haver-hi àngels anunciant-nos la pau? La roda no s'atura, la roda sempre gira. Oh, poder retornar Els vells costums d'abans. Seguir com si no res. Les mateixes rutines. Permetin que em presenti. Berenguer de Saltells. Segur que no em coneixen, però sóc veí seu. Vaig néixer a prop d'aquí, fill d'una noble nissaga de senyors, amos de mig Vallès.
Acabo d'arribar d'un llarg viatge, de voltar terres i conèixer gent, i a fe que m'ha agradat no haver de viure en aquest cul de món. He volat lliure, fent i desfent com m'ha vingut a ple, sense aturar-me fronteres ni lleis. Jo sol he estat la meva pròpia llei. De gust hi tornaria, si no fos per un petit inconvenient. La bossa se m'ha quedat més orfa que un badall. No hi queda un ral partit per la meitat. I quan arribo a casa amb el bon fi d'omplir-la i de tornar-me'n a envolar, ara em trobo que el pare se m'ha mort. Ja me'n faig càrrec, ja. És llei de vida. I el que és pitjor, que m'ha desheretat. Desheretar-me a mi. Com és possible? No ho puc entendre. Que no sóc l'hereu? Que no hi ha lleis, ni normes, ni justícia? On anirà a parar aquest país nostre si qualsevol pot fer allò que li rota a l'hora de signar el seu testament? El vostre estimat pare, Raimundus de Saltelis, baró de grans virtuts, ple de mesura i seny, passar els seus últims anys de vida entre nosaltres, pregant i treballant, igual que un monjo més. I on ha anat a parar la meva herència? Qui s'ha fotut al sac tot el que és meu? Era tan generós, tan savi, tan prudent, un home tan honrat i obert als altres que ens ho va deixar tot al testament. El testament? Que us heu tornat tots bojos? Vostre pare, hores d'ara, ja és al cel. Però, què dieu? Va deixar la fortuna, tots els meus béns, a un cony de monestir? Que no són ni parents ni res de res? A poc aneu captant el missatge. Ràbia! Malparits! Ara ho entenc! Vau enganyar-lo quan repapiejava i li vau robar tot! Senyor Saltells, feu el favor de parlar sense ofendre. Aneu amb compte, mireu amb qui parleu. Lladres, serpents, niu de ratapinyades! Vull veure el vostre abat ara mateix! Avui l'abat no hi és. És de viatge, està reunit. Està molt ocupat. Proveu un altre dia. Prou de conya, feu el favor de fer sortir l'abat ara mateix! Ja us he dit que avui no hi és. Teníeu hora. Cal demanar-ho molt per avançat. Em fareu perdre la paciència, tios, o surt o us en recordareu de mi! Us armaré un escàndol tan majúscul que hauríeu preferit no haver sentit mai el meu nom. Senyor Saltells, us preguem que tingueu un xic més de paciència. Aquí dintre tenim els experts en herències, en furs i lleis i usatges més renomats del món. Segur que el bon abat Viure ho resoldrà tot. Dieu bon abat Viure. No em feu riure. Bon viure, sí, quedant-se amb els diners. No complint la justícia. Això és bon viure. Enriure-se amb els nassos. Quin bon viure. Mentre jo haig de viure en el carrer. Us en penedireu, gossos de merda. Us arrossegaré fins a l'infern. Va de retro, Saltells! Fora dimoni! Mai no aconseguiràs el que pretens de pertorbar la pau d'aquest recinte. Això ja ho veurem. Us trauré d'aquí dins a garrotades. Me les pagareu totes. Us en penedireu. Ningú no m'ha passat mai per la cara la bruta mà sense pagar-ho car. No pararé ni de nit ni de dia fins que em torneu allò que m'heu robat. Escurçons negres, rates de claveguera. Sabreu qui és Berenguer de Saltells? Què és aquesta cridòria? Que escalafar una boda? Sembla que el monestir hi ha hagut sarau complet. No sé què fan els monjos armant tantes trifulques. Diu que han fet per a boig Berenguer de Saltells. Sempre ha estat un misteri el que passa allà dins. Ja em sembla bé que resin I cantin i feinegin
ja em sembla bé. El món va tan de tort que no hi farà cap mal, però perquè els hi cal aquest gran casalot i perquè una muralla per viure-hi amagats, perquè acumulen terres i boscos i masies que en fan de les riqueses. Digueu-nos, hi ha qui ho sap. Poble de Sant Cugat, no t'esveris, escolta, nosaltres t'hem fundat i t'hem dat el que tens. Dóna gràcies a Déu de la vida tranquil·la, dels canvis d'estacions, del mal i del bon temps, de les feines del camp i dels fruits de la terra, les collites, les festes dels infants i dels vells. Tot això està molt bé i n'estem agraïts. Però per què som tan pobres? Quan els qui sou a dins feu vida d'opulència. No és pas cert? Qui us ho ha dit? La vida cenobítica és feta de renúncia, de pobresa. I de castedat! Pobresa! No ens feu riure! I els impostos? I els delmes que ens cargolen vius i ens deixen escurats? No són per ajudar-vos a pagar l'enllestí i la façana i els vidres de colors, el rosetó gegant? Tot allò que tenim és per protegir els pobres. Els diners només són per fer-los caritat. I els deutors a la torre, a base de pa i aigua. I hem posat una reixa, si els voleu dur menjar. Abans no els matin els polls, la gana, el fred. Va, anem. El món és fet així. El món és fet així. Tots podem pas canviar. Entreu. Passeu, Berenguer de Saltells. Em diuen que volíeu parlar amb mi. No és cert. No tinc cap ganes de parlar. Sols he vingut a exigir allò que és meu. No és costum tornar allò que es regalen. Bona ocasió per fer-ne una excepció. Jo m'he de moure segons unes regles. I on m'he de moure jo? Al mig del carrer? Abandonat i amb pusses com un gos? El vostre pare us ha deixat 10.000 sous. En podeu disposar quan vos vulgueu. 10.000 sous. Us voleu mofar de mi? L'herència que em pertoca val 10.000 vegades més que aquesta quantitat. Potser tingueu raó, però està escrit amb lletra més que clara al testament que el vostre pare, que ja us creia mort, tot ho deixà en herència al monestir. Si em creia mort, per què em deixa aquests sous? No ho sé respondre. Com un remei últim, per si de cas. No em fan falta remeis, no estic malalt. Només vull que em doneu el que em pertoca, senzillament perquè aquesta és la llei. Vau abandonar el pare i vau anar-vos-en sense donar més noves ni raons. Què volíeu que fes el pobre fill? No morir fins que tornéssiu vos? I vos, què n'heu de fer del que jo faig? Vaig anar-me'n buscant la llibertat. L'experiència directa. Aquesta terra petita m'ofegava. I vau trobar-les? Ja ho crec que sí. Vaig viure com va plaure'm, lliure, com un ocell amb el pap ple. Però heu tornat.
I què voleu que hi faci? Per la força! Amb una mà al davant i una al darrere. Comprendreu que no em sobri la paciència. I no voleu aprendre la lliçó? Quina lliçó? Que us vau equivocar de mig a mig. Digueu-me, des de quan voler ser lliure és un error? La llibertat va per davant de tot. La vida i el saber-la conservar no són primer? La prudència i saber seguir les normes que hem après dels ancians i la natura per mantenir les coses al seu lloc, no és això el més important de tot? Teniu mentalitat de funcionari. Doncs què voleu? Senzillament, justícia. I què és un jutge, si no un funcionari? Com us agraden els jocs de paraules. Doneu-me el que m'heu pres i no en parlem. En lloc de vetllar tant per la fortuna, faríeu bé de vetllar més per vos. Què pot haver-hi en mi que no us agradi? L'altre dia vau insultar els meus monjos amb mots que no és gens fàcil perdonar. No és el perdó una part del vostre ofici? Teniu els llums de savi, ho reconec. Digueu-me què més poden dir de mi? Que feu maleses amb un esclau negre. No és cap esclau, és lliure. És un amic. Sant Cugat també ho era d'africà. I al monestir no hi ha esclaus magrebins? Per fer les feines que ningú no vol. Doncs jo vull fer la meva! Què més diuen? No vareu segrestar fa poc, de nit, el pintor francès Jordi a casa seva i el vareu dur emmordassat a Sabadell, retenint-lo 3 dies presoner, robant-lo i escarnint-lo amb deshonor? El meu amor tan gran per la pintura m'empeny a fets així, massa impulsius. Li compraré un quadret per compensar-lo, quan vos m'hagueu pagat naturalment. I no heu estat capità de bandolers? Us avelleix d'escoltar males llengües. M'avelleix més que escolteu els consells. El meu consell és que traieu el nas de mi de casa meva, us queda clar? Al vostre pare no li hauria plegut gens ni mica el llenguatge que gasteu. Ara sóc jo l'amo de casa meva. I parlo com em passa pels collons. Fill meu, us veig tan orfe que em feu llàstima. Jo no sóc vostre fill, gràcies a Déu. Deixeu-vos de romanços i torneu-me als calés! Us proposo una fórmula de pacte que ens ajudi a sortir de l'atzucac. Els dos triem una persona entesa, de la vostra confiança i de la meva, que doni el seu parer, i l'hem d'acatar. Em sembla just. Jo acceptaré el que digui. I vos haureu de fer igual, senyor abat. Deixar tots els cigrons al plat. No hi ha dret, sempre s'estan queixant. Que aneu a l'hora dels monjos, germà Artur? Sí, a passar-hi unes hores. És el lloc on em trobo més de gust. Vora la terra tan càlida i tranquil·la i vora els fruits que ens regala tota hora a mans plenes. Ora et labora. Quina gran saviesa. M'hi sento com Adam al paradís. Doncs jo m'arribaré fins al celler a comprovar si el mos ha fermentat. Cada any que passa em sembla un nou miracle veure com la verema de l'estiu es transforma en vi nou, tan dolç i clar que alegrarà la llengua i també els cors, tant dels més savis com dels ignorants. Doncs jo passaré el matí a la biblioteca llegint l'últim bocatxo que ha arribat. Un nou teòleg? Un especialista en qüestions civilines, molt bregat. Ah, interessant, per al confessionari. Per això volem traduir-lo al català. I quin títol té? Il Decamerone. Ja veureu que us ho passareu en gran. Sabeu on s'ha ficat el Mohamed? A la quadra.
dormint com de costum. Ai, quins esclaus tan dròpols. Preu per preu, hauria sortit a compte comprar un ruc. Ja ho podeu dir. I quin record l'altre dia a la Sagrada Família. Que bonic va quedar. Quin goig que fèiem. Anàvem més mudats que en una festa. Només hi van faltar els aplaudiments. I mentrestant, els teatres tancats. Oh, que s'aguantin. No són tan importants. Un bon dejuni els baixarà els fums. I si es rebel·len? Que es rebel·lin. Nosaltres no ens rendim. Farem igual com diuen que fa el Trump. No acceptarem en cap cas la derrota. Quin gust dona sentir-se tan segur. I si anem a fer el vermut al Mesonis? On és això? Aquí davant del monestir. Al·leluia! Vermutis cum patatis! Et olivetis plenum d'anciovorum! Bon dia a tots! Bon dia. No estaríeu pas lliures per un cant a capella? Un cant a capella? Un cant a capella, em falten veus. Ui, estem molt ocupats. Jo tinc molta feina. Vaig a l'hora. Doncs cantaré tot sol. Sí que és difícil convèncer els altres per venir a cantar, quan per mi la música és un goig tan gran que em venen ganes de volar. És com si em transportés al setè cel, on només hi ha harmonia, llum i pau. Som els dos monjos millors del convent, els més alegres i entremaliats. Ens manen que sempre cantem i preguem, però el que ens agrada és cantar i jugar. No ens van dir que el monestir era com estar en el cel. Doncs per nosaltres l'alegria és no fer res ni de nit ni de dia, sense fer cas ni d'abats ni de lleis. Som els dos monjos de Sant Cugat, el millor exemple del monacat. Els temps futurs recordaran aquests dos monjos que eren dos sants.
Bon dia! Què els passa? S'han tornat tots muts? Que no! Ai, no els entenc. Mireu què he trobat sota una col. A veure, vostès me'l podrien llegir? És que jo sóc germà llec i no en sé. Vostè en sabria? I vostè? Ah, allà. A veure, quina colla d'alfabets, també. Vejam, aquests que van a escola, m'ho podrien llegir? Aviam, sisplau, nota de direcció i de l'empresa. De veritat es pensen que poden fer tota aquesta escena muda? No saben per què han estat contractats? Han estat contractats? Es pensen que estan fent teatre físic o què? Han estat contractats per fer-ho físicament i també amb veu. Observin els magnífics micròfons inalàmbrics que els hi ha proporcionat el Teatre Auditori. De veritat pensen que poden estar actuant així? Tan sindicats, tan sindicats. Facin el favor de conservar distàncies i treure's la mascareta i fer l'obra de la manera que els han contractat. Moltes gràcies. Sí. Per ordre del Procicat. Es fa saber a tots els santcugatencs? Senyoreta, vostè no ha anat a una escola d'interpretació? No sap què és projectar la veu? Sisplau, projecti. Per ordre del Procicat! Es fa saber a tots els santcugatencs. Oh, que interessant! Què ens farà saber? La grossa de Cap d'Any, segur que ens toca. Que cal portar mascareta i que han de complir totes i cadascuna de les normes següents. I si no les compleixen, ho pagaran ben car. Qui és aquest Procicat a qui hem d'obeir? No són pas criatures, ja podem distingir. El que és dolent del bo, el que ens agrada o no. I farem el que ens plagui. Sí, senyor. Molt mal dit. S'ha d'obeir el que se'ns mana, com fa tothom. Sisplau, segueixin llegint. Cal portar mascareta a casa i al carrer. La boca ben tapadeta i el nas també. I callar, callar i callar, perquè el bitxo no es pugui escampar. Doncs no ens dóna la gana d'anar amordassades. Som joves i som lliures, no ens taparem la cara. I si això no li agrada al senyor Procicat, que s'ho fiqui on li cap. Joves rebels, com goseu! Anireu a l'infern. I tu, nena, llegeix. Hi haurà toc de queda a les 10 de la nit. Això és la guerra, tothom a casa i a ficar-se al llit. I també toc de queda't, allí on estàs. Confinament total i perimetral. Ah, ben manat, sí senyor. Tots tancats i ferrats com estic jo al monestir. Entre quatre parets, com a la presó. Quin delicte hem comès? No ens atraparan pas. Els joves sortirem quan ens avellirà i ens en riurem dels pobres que estan ben confinats. Fora l'autoritat! Joves, ara us passeu, eh? Escolteu el que diu el paper. 10% d'infectats, un 20% a l'UCI i un 30% de morts. Que, bueno, potser és al revés, eh? 30% d'infectats, 40 a l'hospital i de morts... No n'hi ha cap? No m'aclaro, que complicat. Senyors, no ens facin cas.
respectin les bombolles i bon any! Bon any, sí. I què vol dir les bombolles? No ho entenc. La bombolla vol dir que sols n'hi caben 6. Això ho diu en Simón. No era l'Argimon? En Simón en sap més. L'Argimon ens convé. Quin follon, quin merder. El com més va, menys ho entenc. Llegeix més, a veure si ens entenem. I queda prohibit sortir de nit. Ah, molt ben dit. La nit és mala cosa, perillosa, pecaminosa, temptació pura. El senyor Precicat diu tota la veritat. Sí, però ens hem quedat sense rebé de llinars. I tant. I tothom s'haurà de vacunar de totes les edats. Sigui amb una injecció o bé sigui esnifant, que és el millor mètode que s'ha inventat. Ai, senyor, on anirem a parar? La injecció no ens agrada, la pastilla tampoc. I esnifes una cosa que porta mals records. Doncs vejam què farem, ens caldrà fer-los cas. Però abans deixeu-nos exercir el dret a... Pataleta! Però poseu-vos La mascareta. Anem. Bon amic Sarrovira, benvingut. A Maternau, m'alegra de reveure-us. I a mi també, creieu-me. Quants anys fa que no sabíem res l'un de l'altre? Nosaltres, que quan érem jovenets, érem com dos cadells inseparables. En fa molts. Deixeu que us miri. No heu canviat gens. El mateix rostre d'àngel. Ni vos tampoc. Veig els mateixos ulls, barreja de bondat i d'altivesa, que eren ben vostres i de ningú més. Érem molt més que amics, com dos germans. Aquells eren bons temps i no aquests d'ara. Us recordeu el dia que vam fer campana i vam anar a banyar-nos a la platja, darrere l'escullera, i ni vos ni jo no sabíem nedar? I vam prendre el sol nus de pèl a pèl ajaguts a la sorra tot el dia. Ser jove és com ser una cabra boja. Per mi va ser el dia més feliç de la vida. Per res, no el canviaria. El senyor mestre va fer cridar els pares i ens va tenir a pa i aigua una setmana. Veieu? D'això ja no me'n recordava. En fi, no res. Que el temps passa volant i ja ho sabem. Lamentar-se és inútil. Ara vos sou l'abat de Sant Cugat i jo, un humil advocat picaplets. Per què us menys valoreu? Sou doctor en lleis i home de bé, respectat per tothom. Per això, precisament, us vaig escriure, per si us vindria de gust fer-nos d'àrbitre entre els joves saltells i el monestir. Ja hi heu parlat amb ell? Sí, hi he parlat. I com ha reaccionat? Jo crec que bé, s'ha compromès a acceptar el meu judici. Em sorprèn molt veure'l tan ben dispost. Potser, després de tot, sigui un bonàs. No sé què dir-vos. Sabeu que ens reclama molt més diners del que li corresponen segons el que estipula el testament. Que el fons del fons seria de justícia. Quin disbarat. La voluntat d'un pare no vol res. Pot saltar-se-la qui vol. Un testament és fruit d'un breu instant. Les lleis i els usos són cosa de segles. Que casa i terra siguin per l'hereu és el pilar més sòlid d'aquest regne. Però i la voluntat de decidir? No puc fer amb el que és meu allò que em plagui, com si vull dar-li-ho al primer que passa. No us adoneu del risc del que dieu. La societat és una barca fràgil que exigeix molta cura i precaució, no fos que s'enfonsés. I la figura de l'hereu és com l'eix que garanteix que tots plegats puguem arribar a port. Bé, ja us entenc. Vos sou home de lleis i us toca defensar el que està establert. Amic Pere, per què no ens tutegem com els vells temps? Qui m'ha cridat? L'abat de Sant Cugat o el vell amic Arnau? Tots dos. D'acord, doncs, tutegem-nos. Mirem les coses d'una altra manera. Aquí hi ha un testament. Segons la llei, tot el que diu va a missa i cal complir-ho. Això és ben cert. Doncs on és el problema?
Jo només et demano que li parlis amb Berenguer de Saltells i que el convencis que contra un document legal no hi té res a guanyar. Creus que et demano massa? Ja t'he exposat la meva posició, però ja que parlem d'amic a amic, et prometo de fer tot el que pugui perquè en Saltells accepti el que li toca i ni un sou més. Gràcies amb tota l'ànima. Li faré veure que la llei és llei i que ningú no pot canviar-la a caprici. Ell és encara jove, llest i fort, i té tota la vida per davant. Amb tants parents i amics a la noblesa, no li serà difícil fer fortuna, i a la fi en sortirà més satisfet que no amb una heretada i sense mèrit. Veig que em comprens i que em vols ajudar. Prometo que ho faré costi el que costi. Tornem a ser els amics que érem abans. Amb menys trempera i amb més cabells blancs. Tu sempre t'han hagut. L'humor és vida. Si no fos per la pila de conflictes que ens cauen al damunt contínuament. Amic meu, dorm tranquil i no hi pensis més. Em comprometo a fer que aquest assumpte arribi a port satisfactòriament. Deixa-m'ho a mi i ja veuràs que fàcil es resol tot. Oblida't d'en Saltells. Gràcies, bon Pere. Espero noves teves. Les tindràs ben aviat. Arnau, adéu. La maleïda pesta continua i sembla que no ha d'acabar mai. I nosaltres no podem-hi fer res. Sentim catàstrofes com qui sent ploure. Tancats a casa i esperant que escampi. Doncs jo no em resigno. No, senyor. Haver de patir tant creuats de braços. Per què no ens arribem al monestir? Els monjos tenen fama de ser savis i segur que ens sabran aconsellar. I doncs, senyors, quines cares tan llargues. Algun noi que ha tornat a dar un mal pas? No, mossèn, no és per cap fill. És aquesta pesta contínua que no acaba mai. Cap on podrem fugir si la mort ens encalça? Vivim amb l'ai al cor. No sabem pas què fer. Un malfat sense rostre, com una gran onada, ens ha engolit els camps, les cases i els carrers. On podrem refugiar-nos d'aquesta pesta negra, fins l'aire està infectat d'aquest microbi obscè? He perdut la feina, m'he quedat sense res. Era pagès i els feudals ens explotaven com esclaus. Havíem de fer malbé els camps amb insecticides, sulfatar les vinyes i llançar purins als rius. Ara sembla que la terra, com un monstre, es vulgui venjar de nosaltres amb els seus insectes verinosos, els ratpenats i les rates dels vaixells que venen de molt lluny. Abans érem més pobres i potser més feliços. Estimàvem la vida, sense aspirar res més. Les feines, els conreus, els àpats, la família, les converses i al vespre aquella gran quietud. Vam voler superar-ho, viure com nous rics, acumular diners, propietats, artefactes, i tot se'ns ha tornat perillós a les mans, com si fóssim les víctimes dels nostres propis actes. La pesta negra, bon nom li hem trobat. Negra, negríssima, fosca com una tomba. Els avis se'ns han mort sols, abandonats. Ni un adéu ni un petó. I amics joves també.
Què hem fet tan malament quan de pagar tan car? Només volíem viure una mica millor. I ara, mireu, es diria que tots plegats hem caigut al fons d'un pou. No podem més, Senyor, no podem més. Sembla com si ens haguessin canviat el nostre món. Diuen que dona voltes, igual com ho ha fet sempre, però nosaltres som dins d'un pou profund i no sabem trobar per on és la sortida, ni veure al fons del túnel la més menuda llum. El perill és per tot. Parlar amb algú, abraçar-lo, sortir de casa nostra, xerrar al mig del carrer. La pesta és com un llop que ronda els nostres pobles, que mossega traïció si et distreus un moment. Segur que hi ha un futur, però ens l'heu de guanyar. Ho hem de fer i ho farem. Una pesta mai més, mai més, mai més. No sabem ni què fer ni què pensar-ne. És com viure tota hora en un malson. Pensin que Déu ja vetlla per nosaltres. Tot acabarà bé. Dormin tranquils. Si Déu és bo, com permet aquestes morts? És el Déu nostre o bé el Déu dels sarraïns? O potser sigui el nou Déu del diner? De Déu només n'hi ha un, aquell que és pare de tothom, fet d'amor i de bondat. Preguem que si ell hi pot més que nosaltres, faci que aquest destret acabi aviat. L'horror és a les viles, també a les ciutats. L'horror de les famílies que no saben què fer. L'horror dels més petits, plorant desesperats, i els pares no sabent com donar-los consol. L'horror d'homes i dones, de joves i de vells, pobres vells que han de veure com s'esfondra el seu món, i els malalts infectats, i els que viuen amb ells, que ja no tenen esma per continuar resistint. volen deixar-se caure i abandonar-ho tot. La pesta és una sort que no podem comprendre, perquè ho tolera Déu, perquè la humanitat, diríeu, que no sap fer res més que destruir-se. Com és que no hem après a viure al nostre món? Què podem fer nosaltres per sortir del destret, per ajudar la gent a trobar una sortida del negre cul-de-sac, del tràgic laberint? Veig un poble desert i espectres pel carrer, la gent tancada a casa sense saber què fer. els joves amoïnats de perdre el seu futur. un horitzó incert, plantats davant del mur,
els vells desesperats pel seu final tan dur, sense tenir a la vora parents ni amics ningú. Sento un silenci fúnebre que ens embolcalla a tots. Veig un poble desert i espectres pel carrer. La gent tancada a casa sense saber què fer. Els joves amoïnats de perdre el seu futur. Amb un horitzó incert, plantats davant del mur. Els vells desesperats pel seu final tan dur. Sense tenir a la vora parents ni amics, ningú. Sento un silenci fúnebre que ens embolcalla a tots. Us he enxampat, don Pere Sarrovira. He comprovat amb els meus propis ulls com sortíeu somrient del monestir. Senyor Saltells, quin ensurt m'heu donat? Què us ha picat? Què té de mal somriure? Heu vingut a intrigar amb el vostre amic, a conjuixar-vos contra mi. Ho sé tot, no em podreu enganyar tan fàcilment. Què sabeu vos? Digueu, de què parleu? Vinc de veure l'abat, què té d'estrany? Si he de posar-vos a tots dos d'acord, bé que he de parlar amb ell igual que amb vos. Com puc, si no, complir la meva tasca? Per qui em preneu, advocat Sarrovira? Ja fa unes dècades que no em mamo el dit. M'he assabentat molt bé del que us uneix aquell podrit senyor abat d'allà dins. Vau anar a escola junts i vau ser íntims, companys d'embriagueses i disbauxes. Goseu negar el que és de domini públic? Senyor Saltells, us prego que calleu. El que dieu no és cert. Vaig coincidir amb l'abat en els anys de jovenesa, com coincideixo amb vos, ara, al carrer. Què té de mal? M'heu acceptat com a àrbitre entre els dos i actuaré amb tota equitat. Paraules molt boniques. No us crec gens. Intueixo que els dos esteu tramant com deixar-me de banda i arruïnar-me. I no ho consentiré. Us ho dic des d'ara. Tindré el que és meu. Per la llei. O per la força. La força mai no porta res de bo. Quina altra alternativa pot quedar-me? Sou jove i amb molts trumfos a la mà. Advocat Sarrovira, parlem clar! O us decanteu a favor dels meus drets, que pel cap baix són 50.000 sous. O us sortirà tan cara la jugada que vos, vostres parents, vostres amics, tothom que tingui res a veure amb vos s'haurà de penedir d'haver nascut. No parlo en va. Sabeu que puc complir-ho. No sóc un qualsevol. Tinc qui em defensa i no permetrà veure'm trepitjat. M'amenaceu. I tant si us amenaço. Proveu de no fer cas dels meus consells. I tastareu una fel tan amarga que no l'oblidareu en vostra vida. Em fareu renegar de mi mateix i trair el més sagrat del meu ofici. Traieu el que vulgueu, tant se me'n fot. 50.000 sous. Són una fortuna que ni té el monestir ni té ningú. No podríem entendre'ns i fer un pacte rebaixant-los a 20. 25. 30. No acceptaré ni un sou de menys. Ni un. 50.000 és un número rodó que m'agrada i a més crec que és el just. Senyor Saltells, m'esteu humiliant. Heu d'escollir entre vos i el vostre amic. Em feu xantatge. No tinc més remei. Què puc fer?
Tinc família, dona i fills. Si vos i els vostres voleu destruir-me, ho tindreu fàcil. Què pot fer-hi un home si està sol contra els amos del poder? Em veig acorralat. No sé què dir. Penseu-vos un moment, si us avelleix. Sento com si em baixés els pantalons. Més val riure en calçons que no plorar. Mai no podré esborrar aquesta vergonya. L'oblit ho cura tot, ja ho notareu. I rebaixar-ho. Ni que fos només uns 5.000 sous per fer-me quedar bé. Advocat Sarrovira, sou patètic. Sabeu que us dic que feu el que vulgueu. Rebaixeu la meitat si us fa feliç. Així doncs ho deixem per 25. No, per Déu. La meitat dels 5.000 sous que heu proposat. Així quedem en paus. Potser vos sí. Jo em quedo amb la vergonya. Tranquil. Se us passarà. Ara jo us deixo. I ja ho sabeu. No oblideu el pactat. Com podria oblidar-ho? Si des d'ara hauré de viure com un condemnat. Amic Arnau, perdona'm el que faig. Ja mai més no ens podrem tornar a trobar. Convingut! Compromís! Entro al predit abat Arnau de Viure i son convent de Sant Cugat d'una part... Fora aquest home! Fora d'aquí! I Berenguer de Saltells de l'altra... De sotmetre's a la sentència d'un tercer, fou elegit àrbitre per ambdues parts... Qui? Qui? Eres Rovira, de Barcelona, doctor Lleis. Ah, fora tu també! El qual, feta breu ressenya de l'assumpte en la seva sentència arbitral el dissabte 15 de maig de 1350, en posar-la en poder de... Qui? Qui? Guillem de Montmany, notari... A Barcelona. Feu aquesta manifestació. Que adjudicava el dit Berenguer de Saltells en total per concepte de dot 47.340 sous barcelonins que haurien de ser abonats per l'abat i son convent a Berenguer de Saltells amb moneda sonant. Que pagui! Vinga, paga! Vinga, va, t'afluixa la mosca! Mira que és garrapa! Va, garrepa, Garrepa! dona-li més, va! Vinga! Un altre! Que pagui més, Saltells, clar que sí! Vinga, nena! Vinga! I un altre, garrepa! Va, més, va, que en tens molt! Què passa? Que pagui! En el terme de 6 mesos a partir de l'aprovació de la dita sentència.
havent de vendre's els dits vents per pagar el deute. I què ha passat els esmentats 6 mesos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pugui el dit Berenguer si no és pagat. Prendre possessió dels predits béns donats al monestir! Vinga, estira! Això ja està. Va, més! Va, traieu-li tot! I retenir-los fins que li siguin plenament satisfets aquells 47.340 sous! Iepa! Però Això ja és declarava meu tot. que el monestir, el seu abat i convent no havien de satisfer a Berenguer sinó en tant que abastessin els béns donats al monestir. Però que dels altres béns de l'abat i del dit monestir res no n'hagués de respondre Berenguer, segons llargament s'expressava en la dita sentència. Això és un tongo com una catedral. Va, home, va, fora! Calarons! Bravo! Amic Pere, com m'has pogut trair? Déu meu senyor, ajudeu-me. Estic ben sol i no sé com sortir d'aquest destret. Voler justícia és fàcil, però com es pot omplir un sol plat de la balança sense que es buidi l'altre? Jo no en sé. El noi Saltells demana allò que és seu, però jo, com a abat, he de mirar de defensar el que és nostre. El monestir cada cop necessita més recursos per pagar l'obra feta, mantenir-la i créixer encara més en el futur. Un monument no es fa sense diners. D'on puc treure els 47.000 sous? Ajudeu-me, senyor, que jo tot sol no sé pas com desfer aquest doble nus. Tornem-hi amb la cançó dels dubtes metafísics. No es pot pas d'un negoci quan s'és un tros de pa. No ho diu el testament, que l'herència és ben nostra, per què donar-hi voltes a un assumpte tan clar? Aquest jove Saltells tothom sap que és un pinta i els jutges uns corruptes. Per què fer-los tant cas? Em veig entre l'espasa i la paret. Qualsevol pas que faci és un error. No haver sabut trobar qui m'aconselli. El cor se m'encongeix. Ajut, senyor. Quin abat tan tossut! Vam elegir-lo perquè fos nostre pare i ens sabés defensar. Qui li manava que tornés amb tantes presses abans que no acabessin les corts de Perpinyà? Allí entre uns i altres l'hauríem protegit fins que anés esveint-se el tema dins l'oblit. I passats uns quants mesos, tal dia farà un any. Sento unes veus estranyes dintre meu i no sé esverinar què em volen dir. No sé si són paraules enemigues de renys i d'amenaces o bé si s'afanyen a guiar-me i consolar-me com una estrella dins la meva nit. Jo sóc la vostra estrella! Què és això? Aquí em teniu. D'on sortiu? Com heu entrat? Doncs saltant la muralla, així de fàcil. Què us creieu? Poder viure protegits del món i els seus pecats per 4 pedres? El cert és que ho he trobat força senzill. Que estrany que no se m'acudís abans! Sortiu ara mateix. Això és clausura i no teniu cap dret de ser aquí dins. I vos?
Quin dret teniu d'apropiar-vos dels meus béns i diners, l'únic que tinc? Demà és Nadal, no sé si ho recordeu, i per tant he vingut a passar comptes. Se us ha acabat el temps, ja no hi ha excusa. O em pagueu els 47.000 sous sonants i com Déu mana, trinco, o bé ateniu-vos a les conseqüències. No responc dels meus fets. Vos m'hi heu empès. Senyor Saltells, us prego que us calmeu. 47.000 sous, sabeu què són? Sabeu quants camperols, durant quants anys, han de trencar-se els braços i l'esquena per aplegar aquests sous? Jo no els tinc pas. Parlem, doncs, amb més calma de l'assumpte. He acabat la paciència, vull justícia! Em demaneu allò que no puc fer, que vengui a casa vostra i vostres terres mentre les ocupeu i no deixeu que hi entrin els possibles compradors. Sabeu que això és mentida, que hi ha un jueu disposat a la compra avui mateix, a bon preu i pagant en efectiu. Bon preu, dieu? Sols perquè coincideix amb els 47.000 sous que us dec? M'ensumo que feu trampa. És evident que us haveu conxorxat amb aquest jueu per quedar-vos de franc allò que val, com a molt mínim, 5 vegades més. Com goseu insultar-me sense proves? No és prova suficient el fet que vos, amb vostra sola presència, impediu l'entrada a tot possible comprador. Ni a casa meva no puc fer el que em sembla. Ja no és vostra, sinó del monestir. Maleït esculpir sense consciència. Així em robeu la casa dels meus pares, el solar centenari dels Saltells. Aneu amb cura, Saltells. La sang us bull. La sang exaltada és com el foc que devora els mateixos que l'encenen. La noblesa és noblesa per la sang. Obeint-la em faig digne del que sóc. Vos, en canvi, sou fred com una serp, gelat com una pedra. Dins les venes deveu tenir-hi un líquid llafiscós, pudent i gris, com monedes d'argent. No sé si heu viscut mai per res més. Desvariegeu i no hauria de respondre-us. Però, perquè vegeu que malgrat tot us tinc afecte, us confessaré que penso que potser teniu raó. Els diners, com la sang, ens asseguren, cadascú al seu estil, la pervivència. Però mentre la sang és vessa fàcil i en uns segons la terra l'absorbida, els diners corren d'unes mans a d'altres i donen vida a les generacions dels fills i de les terres i dels seus fruits. I doncs, per què creieu que us demano els meus? Ja veig que us heu begut l'enteniment. No es pot parlar seriosament amb vos. Pregunteu-vos qui en deu tenir la culpa. La fan fa delirar qui la pateix. Si m'escoltéssiu, ho podríem resoldre. Escoltar què? Des del primer moment m'heu tractat com a un pària. L'Evangeli, que més o menys deveu haver llegit, parla d'un pare que rebé el fill pròdig, després d'haver-lo donat per perdut. Amb abraçades com es rep un fill. Com a abat, jo sóc pare de molts altres. Vello per molts i no només per un. També aquell pare en tenia d'altres. Perdoneu si no sé cuidar igualment de tots i cadascun, com jo voldria. Sabeu que tinc amics molt influents. Ho sé. Ja m'han vingut a visitar i a pressionar-me molt a favor vostre. Per defensar-me faran el que calgui. Tingueu en compte, no us equivoqueu. Sé el que haig de fer. Però depenc de vos, que us n'aneu de la casa. Ja us ho he dit, mentre hi sou, jo no la puc vendre-la. I sense vendre-la, com voleu que us pagui? Pagueu-me com us doni la reial gana! Si no, els amics us ho faran fer a la força! M'amenaceu-me en tenir un lligat de mans i peus i no puc fer ni un gest. I a mi em teniu més pobre que una rata menjant els rossegons que ningú no vol. No aguanto més. Si no feu l'acordat, heu de tenir-vos a les conseqüències. No m'heu deixat cap altra alternativa. Fes el que hagis de fer. Però vigila. Qui escupa el cel s'empastifa ell mateix. Si comets algun crim, el pagaràs. Qui a ferro mata, a ferro mort, no falla. T'he allargat la mà tant com he pogut. Si no l'agafes, tu sabràs per què. Tindreu resposta meva molt aviat. L'espero
amb la consciència ben tranquil·la. Fins ben aviat. Ens veurem cara a cara. Que Déu us acompanyi, jove irat. Que el diable se us emporti, vell abat! Ara venen festes, festes glorioses, dones curioses, renteu els plats, renteu els cubells, que Nadal ja ve. Ara ve Nadal, posarem el porc en sal, la gallina a la pastera, el pollí a dalt del pi. Toca, toca violí, el vicari fa torrons de petits i de rodons. La guineu els ha tastat, diu que són uns xics salats. Marieta posa i sucre, que seran un poc millor. Caga, tio, avellanes i torró, no caguis arengades, que són salades. Caga torrons, que són més bons. Caga, tio, o et fotré un cop de bastó.
La colla d'assassins disfressats empollits com porcs senglars ferotges, avançant per l'església, els punyals insolents, amenaçant el cel i l'embranzida horrible, abraçada mortal, el cop, el crit i el doll de la sang que brollava i el caure desplomat del cos del pobre abat i el silenci de mort d'aquells que ho presenciàvem, ni les mans ni les veus ni els cors no en responien com si ens hagués caigut damunt el cel sencer. El dit tirat de Déu se'ns ha girat en contra. Què hem fet, en què hem pecat per mereixer aquest cop? Un llamp sec ha llançat per terra el nostre pare i ara som com ovelles soles sense pastor. Senyor, Senyor, mostreu-nos l'arrel del nostre mal. Nosaltres hem seguit vostres rectes camins i ara ens trobem perduts com al mig d'un desert, endolats en el dia del vostre naixement. Precisament el dia de Nadal l'hem estat esperant com si fos l'únic dels 365 dies de l'any que ens garanteix la pau sense destorb. Les notícies de lluites, de violències, de guerres, d'atemptats i genocidis no paren mai. Diríeu que només Hi ha un dia a l'any aquest en què els cors troben un llac d'aigües tranquil·les, un refugi segur. hi ha hagut de succeir precisament avui. Nos, en Pere III el Cerimoniós, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, de València, de Còrsega i Sardenya i de Mallorca, comte de Barcelona, del Rosselló i també de la Cerdanya,
jurem aquí mateix venjar i punir la injúria feta a Déu i a l'Església en la persona de l'abat Arnau del monestir de Sant Cugat del Vallès. Greu crim que ha estat ensems en vilipendi i menyspreu de la nostra senyoria. Els inculpats són Berenguer de Saltells, Bernardí Rosseta, germà del batlle de Sabadell, i el seu esclau anomenat el Negre, Ramon Vinader, de Barcelona, Antic Farigola i Pere Lató. No havent estat possible detenir ni un d'aquests homes que han fugit, només el Negre és pres a l'Hostalric. Per resoldre aquest cas i desfer el nus d'una vegada i per sempre més, solemnement declaro que la cúria reial es queda amb tot. El patrimoni ja no és de cap abat ni cap Saltells. Com a bon governant vetllo pels súbdits. En quines mans millors podria estar que en les de la Cancelleria de l'Estat i en les del pare de tots, que és el rei. Però el Nadal no ens dugué només dol. L'endemà mateix, el 27 de desembre, a l'hora de maitines, al regne li ha nascut per fi un hereu. Nova sang substitueix la sang vessada. Els planys es tornen cançons de bressol. Els nostres plors s'han transformat en rialles. Ordeno, doncs, que d'ara endavant el dia de Nadal sigui també cap d'any. I us convido a tots a celebrar amb torneig i ballades i gran pompa el naixement del nostre príncep Joan a la noble ciutat de Barcelona. El gall del Panell canta i que se'l sent de lluny fins a la Torre Negra. Diuen que l'esperit de l'abat viure torna i ronda pels carrers les nits de lluna vella. Diuen que aquells camins per on fugien Saltells ja no han florit mai més, ni les herbes no hi creixen. Diuen que tots nosaltres hem estat els hereus d'una història de sang, d'una història de pedra. Tant de bo el nou mil·lenni transformés els vells planys en un cant de bressol al món que ja comença. Diuen que hi ha Nadals, que el gall del Panell canta i que se'l sent de lluny fins a la Torre Negra. Diuen que l'esperit de l'abat viure torna i ronda pels carrers les nits de lluna vella. Diuen que aquells camins per on fugien Saltells ja no han florit mai més, ni les herbes no hi creixen. Diuen que tots nosaltres hem estat els hereus d'una història de
de sang, d'una història de pedra. Tant de bo el nou mil·lenni transformés els vells plans en un camp de bressol. El món que ja comença, comença ja. Nosaltres hem estat els hereus d'una història de sang, d'una història de pedra. Tant de bo el nou mil·lenni transformés els vells plans en un camp de bressol. El món que ja comença, ja. Gràcies a tots vosaltres. Gràcies per venir. No sé si us han donat moltes vegades les gràcies per anar a un espectacle teatral, però donades les circumstàncies que ens envolten, molt agraïts que estigueu aquí aquesta nit. Ara volem fer un petit acte, ho farem breu, de reconeixement, en aquest cas a dues persones relacionades amb el món de la cultura i especialment amb el tema de Pedra i Sang. És el tema del gall d'honor. El gall d'honor és aquest parell de boniques figures que teniu aquí davant, que estan fetes de manera única per la tenda de terra. Tenen una part que és de ceràmica i una altra part que és de llautó, i procedirem a aquesta entrega. Per fer-la agrairíem que pugés l'alcaldessa de Sant Cugat, la senyora Mireia Ingla, i la tinenta d'Alcaldia de Cultura, la senyora Esther Madrona. Volen pujar, sisplau? Jo soc més del directe que del micro, ja ho veieu. Aquest premi l'atorga l'Associació Amics de Pedra i Sang, els companys de l'espectacle i també la Junta de l'Associació Amics de Pedra i Sang. Hem decidit que el primer dels galls d'honor és pel senyor
Sembla que està per aquí. Jordi González i Colom. Vés allà. El Jordi González ha estat, crec que més de 30 anys, entre 30 i 40 anys, al cap de l'Ajuntament de Sant Cugat i ho fem perquè et jubiles, eh? Al març es jubila. Jo he de dir que no he conegut altre tècnic de cultura que el Jordi González amb tota aquesta trajectòria. En aquest sentit, vull dir a nivell personal que hem fet una mica vides paral·leles, no, Jordi? El Jordi, durant tots aquests anys, ha estat molt més que un tècnic. És una persona que té un profund coneixement, permeteu-me, encara que Sant Cugat ara és una ciutat, dir del poble, un profund coneixement de la cultura i sobretot ha estat un gran facilitador per a les entitats de Sant Cugat. Molts dels actes, entre ells aquest que aquí veieu, han estat gràcies a la seva col·laboració. I puc dir que la veritable transició d'aquesta ciutat en el món de la cultura, ho sento, però crec que no l'han marcat els polítics, sinó que l'ha marcat ell en tots aquests anys de trajectòria. Per aquest motiu et donem aquest gall d'honor, Jordi. Jo no sabia res, de veritat, això és una sorpresa. I no sé, tinc poques paraules a dir, però us vull agrair dues cosetes. Una, quan vam decidir a l'Ajuntament, perquè em van fer l'encàrrec, la regidora de Cultura d'aquella època, a l'època abans de l'any del mil·lenari, vam decidir fer un acte especial del 650 aniversari i vam pensar que qui més que podíeu fer-ho vosaltres. En aquell moment vam trencar una tradició que fèiem al claustre de les poesies, Verdaguer, Cambra Ferreter, Lorca, etc. I va ser allò, va, per un any ho farem, no? Aquest any ho farem una cosa especial, Pedra i Sang. Doncs no, ha durat 20 anys, i la realitat és que ha estat un goig. A vegades us he de dir també que hem patit molt, la Dolors i el seu equip, però realment ho hem fet amb molt carinyo. Bé, jo represento, bueno, moltes gràcies, però jo represento tot un equip tècnic. Sense l'equip tècnic que en aquests moments ens ha estat al darrere, podria dir noms, però vull repetir, ara em ve un nom que us ho he de dir. Hi ha una persona aquí, en aquesta sala, que és la Cristina, fila 10, número 6, que gràcies a ella hem pogut treballar amb l'associació, amb vosaltres, i patíem dues coses, sí, una miqueta. A l'estiu, lectures, i a l'hivern, Pedra i Sang. I passàvem d'un cantó a l'altre i sabíem, bueno, ja quan toca fer les reunions amb la Dolors? A l'abril, al setembre, i estàvem tot l'any així, no? Bueno, jo només us vull dir que moltes gràcies, per cert, no en jubilo, de veritat. És mentida, això, és un fake, La realitat, no, me'l quedo. La realitat és que estic molt agraït i moltes gràcies a tothom. Em sembla que l'Ester vol dir alguna cosa. Sento sola. Res, jo, Jordi, només una petita gran reflexió, no? Aquí t'ho havia de dir que 20 anys després de portar tu Pedra i Sang dalt d'un escenari, seria justament Pedra i Sang qui et fa pujar tu a dalt d'un escenari. Hem passat un any 2020 extremadament complicat, jo crec, però el que deies, hem fet un molt bon equip, tant amb tu com amb la resta del personal, que molts estan per aquí a última fila cridant com bojos.
Jo crec que hem fet coses impossibles, com era també poder portar un Pedra i Sang a dalt del Teatre Auditori. Deixa'm que expliqui una cosa, perquè a mi és una cosa que em fa molta gràcia i que jo crec que ens passa molt sovint, i és que crec que un dels motius pels quals estàs aquí ara aquí dalt és que en més d'una ocasió, quan parlem d'alguna activitat, tu sempre et poses, que una mica així entre nosaltres hi ha una mica cebolleta, i comences, ui, sí, això va ser quan jo als anys 80 jo vaig començar això, no, fa 20 anys vam fer una prova i vam veure que em funcionava, i justament, no, ara estem aquí, i de fet, normalment aquesta frase teva ve acompanyada de la meva frase de sí, jo no havia nascut o jo tenia tot just 2 anys. En qualsevol cas, jo crec que hi ha una cosa en comú en tot això, i és justament pel que jo crec que avui estàs aquí, que és la teva perseverança i justament també les ganes de fer que la cultura realment surti de les persones i entitats, estan al costat de totes aquestes iniciatives que surten des de la societat civil, com tu li dius, i que justament això és el que fa que la ciutat segueixi viva i segueixi fent-se gran. Gràcies, Jordi, per tot el que estàs fent i sobretot seguiràs fent també per la cultura local, ja ho veurem des d'on exactament, un agraïment etern i també moltíssimes gràcies a Pedra i Sang per haver-se adaptat a les circumstàncies i haver fet aquest gran Pedra i Sang avui. Gràcies. I ara, com sabeu, hi ha un segon gall d'honor que l'entregarà l'Ignasi Bassó, que és el vicepresident de l'entitat i que fa un dels monjos. Aquest gall d'honor l'hem donat als companys, a una persona que té una gran trajectòria per edat, per coneixement de la ciutat, i perquè en el teatre ha fet de tot, amb la seva presència, amb la seva gran veu, amb el seu saber estar. És per al personatge i per la persona que fa l'abat viure en els últims 10 anys, Xavier Or i Sant de Galdeano. Vine aquí, Xavier. Te l'ha donat ja? El Xavier ha fet 80 anys, que no sé quants dedicats al teatre, perquè crec que vas començar amb els Pastorets. Ha fet sarsueles, ha fet teatre, has fet cinema, anuncis televisius, qualsevol cosa relacionada amb la interpretació i amb l'espectacle ha estat feta per ell. Has fet teatre a Madrid amb el José Tamayo, amb el Màrius Cabré, en el Teatre Romea, amb grans artistes com... Quins records, mare. Sí, com la Maria Matilde Almendros, com la Carmela Fortuny, ai, perdó, la Carmela no la... Perdó, no, amb ella no. Amb ella no faig teatre, no. No, perdó, El Pau Garceball també. Amb el Pau Garceball, i sobretot és la persona que més vegades ha representat el paper de Manelic de Terra Baixa. I és el nostre abat viure, com he dit, des de fa 10 anys. Abans havies fet l'advocat Sarrovira. Exacte. Nosaltres i alguna de les persones que estem aquí vam estrenar aquest teatre, vam pujar el taló d'aquest teatre amb Històries de Sant Cugat. Ja fa 28 anys, Per cert que, sí, des de l'any 93, doncs, no sé si tu, jo tampoc havia pujat com a directora en aquest teatre, o sigui que he tingut uns anys de travessia en el desert, en el sentit que no he fet, tot i que és la meva professió, no havia estat aquí. Agraeixo molt a l'Ajuntament que hagin volgut traslladar, donades les dificultats de la sala capitular, l'obra en aquest espai que també dignifica l'espectacle, i agraeixo en el Teatre Auditori totes les facilitats que ens ha mostrat i també el Servei de Cultura de l'Ajuntament que està darrere de tota aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Sí, això sí que ha sigut una sorpresa total. Ben juro que no sabia res.
i m'han fet inclús plorar, perquè estic ja traient les llàgrimes i no pot ser això. Però vaja, us ho agraeixo molt. Per això aquest no és per mi, és per vosaltres. Gràcies a vosaltres, que ha sigut sempre, que ens heu donat totes les calç, i gràcies. No tinc més paraules que dir. Agraït. Vaya dos galls. Ara, sisplau, Mireia Ingles, si vols dirigir unes paraules ja per tancar aquest acte. I tant que sí. Molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí, a tots els companys i companyes de Pedra i Sang, als actors fantàstics que avui ens han fet gaudir també amb aquesta representació, tinenta d'alcaldia, regidores i regidors, estimada Dolors. La veritat és que ser avui aquí ja és una victòria. Això ha costat molt, ha estat tot costant moltíssim, però crec que havia d'haver-hi una aposta clara per garantir tots aquests actes culturals que ens fan identificar amb la nostra ciutat. Avui els dos homenatjejats, diguéssim, que s'ho han merescut moltíssim. Xavier, és un veritable plaer poder ser avui aquí a dalt d'aquest escenari amb tu, amb tota aquesta trajectòria que has resumit, si és que es pot resumir una trajectòria tan brutal com la teva en pocs minuts. I Jordi, què t'he de dir? Jordi, estimat Jordi, crec que aquí es representa molt bé aquest necessari lligam entre l'administració, entre la institució, l'Ajuntament de Sant Cugat, i la cultura santcugatenca. Crec que aquest és el camí. És a dir, que hem de ser capaços de treballar plegats. I si ho hem fet plegats, també ha estat per aconseguir, com deia abans, que avui féssim aquesta representació tan diferent. Segurament mai ens haguéssim imaginat que estaríem aquí amb mascareta, féssim el Pedra i Sang el 12 de gener i el féssim, això sí que és una gran notícia, també aquí al Teatre Auditori. Tinc una cosa clara per explicar les properes mesures del Procicat. Us demanaré a vosaltres que m'ajudeu, perquè crec que heu fet un resum perfecte d'aquestes mesures que hem de tenir en compte, així que moltíssimes gràcies a Pedra i Sang. Seguim apostant per la cultura, hem de vigilar per la nostra salut, perquè estem parlant d'una pandèmia, però hem de cuidar les nostres ànimes, i això sense cap mena de dubte ho fem a través, d'entre altres coses, de la música, del teatre, etc. Així que moltíssimes gràcies a tothom per fer-ho possible. Esperem que l'any vinent puguem fer-ho on sigui i com sigui, però en tot cas en plena, diguéssim, llibertat, no aquesta llibertat que reclamaven en el Pedra i Sang, però que realment en molts moments ens sentim així. Però jo us he de tornar a demanar un esforç més, perquè estem travessant uns dies complicats una altra vegada i d'aquesta pandèmia n'hem de sortir i n'hem de sortir més reforçats que mai. Així que moltíssimes gràcies, cuideu-vos moltíssim. Gràcies. Nosaltres hem estat els hereus d'una història de sang, d'una història de pedra. Tant de bo el nou mil·lenni transformés els vells plans